Hola! Bon dia, nois i noies! Us proposo que tots junts avui aprenguem la rumba del confinament. Aprofitant les paraules que estem aprenent aquests dies, acompanyarem una rumba. 3 paraules farem. La primera, pandèmia. Us fixeu? Amb aquest ritme l'acompanyarem. Hi ha un silenci i 3 negres. Penseu que sempre va el silenci davant. Silenci. Pandèmia. Pandèmia. Segona paraula. Quarantena. Igual, són 4 pulsacions, vale? Que 4 cops que anirem repetint constantment. Llavors començarà amb el silenci i farem quarantena, quarantena. Tercera paraula, paper de vàter. Una paraula que hem fet servir molt aquests dies. Paper de vàter. Fixeu-vos, 4 pulsacions seguim fent. I al principi, el silenci. Comença paper de vàter, paper de vàter. Tingueu en compte que un cop hàgiu après bé el ritme amb la paraula, heu de deixar de dir la paraula, d'acord? Llavors acompanyeu la rumba amb el ritme. Molt bé, doncs ara tenim les 3 paraules. Ara fa falta que posem en pràctica aquestes palmes amb la rumba del confinament. Ens posem la música, tingueu en compte que començarem amb una intro de 4 pulsacions i començarem amb les palmades. 2, 3, 4... Molt bé, una vegada hem après els 3 ritmes, ara tenim el repte més important, convidar a la família i companys del confinament. Bueno, nois, desitjo que passeu molt bona estona, que disfruteu de la rumba al confinament i que us ho passeu molt bé. Adeu!